Benvinguts a Kawaii Diana. Va, una, dos, ja. Ei! Benvinguts a... Kawaii Diana. I avui, què farem? Doki Doki Karate. Avui tenim el Doki Doki del mes de juliol. Ja, te piquen les puces. Comencem. I piquen les puces. Comencem. Comencem? Ara, jo el tinc allà. Miau. Qui és aquest? Qui és aquest? No sé. No ho saps? Si el veies de petita? Quan ets més petita? I diu aquí. Calimero. I no et sona de res? Aquest personatge... Ara, obres. Tenim que anar a buscar una motosserra, Sí. A veure, la capsa... Fora. No m'interessa la capsa. Què és? Ensenya la càmera. Espera. Massa a prop. Ah. Ai, senyora. És el Calimero, aquest poixo negre. I en comptes de tenir la closca blanca, la té blava. Mira, Calimero té la closca blanca. Crec que té blava. No, groga. Però és blanca. Tu! Deixa'm-ho aquí. Ole! Ensenya la càmera. Ai, senyora! Miau. Tu! Hi ha un arbre fàcil que els japonesos sí que en saben, que està. Au. Això és un llavero... Sí, on sembla un No llavero. sé què. Hopi-chan. Hopi-chan. Ah! Porta. Està Està pegat. tirando que està No pegat. està pegat. Que guai, d'aquí, Daisuki, venga al mig. Va volir, va templar. A veure, Està volant. Ara té ales. Està volant. Sí, té ales. Ja? No, deixem aquí. Plats. Dos així com a platets de plastiquillo. My Melody. I això és... Mi Melody. My Melody, sí. El Sanrio. Això és un Gorro. casquet volador. I per ficar els aperitius. Mira, tenim la capsa aquella de xutxes. Podem ficar aquí aperitius i... No? Ara, deixa'm. Això és molt gros, senyora. Enorme. Això és per fer onigiris. Saps què és un onigiri? Una bola d'arròs.
Sí, mira. Aquí están los pasos. És arròs blanc, se fica la motlla i és així, en forma de panda. A veure, mira'm Ala. com és això. Pese. Pese. Això se fica aquí dins. Que sí, que sí. Veus? I aquí se fica... Pese. Claro que pese. I aquí se fica l'arròs. I per què pese? Perquè és pesat com tu, que també ets pesada. Tu més. No, pues sí que pesa. Ui. Si això és ferro, tu. No és plàstic, és ferro. Ah, calma. A veure. Què t'has agafat? Això són draps per limpiar els plats. Mi Hello Kitty. Sí? De Hello Kitty. Com s'obren? Miau. Aquí. Hi ha més dos draps per... Que grans. Si això és com paper. És enorme. Això és com paper. És enorme. Sí, és enorme. Per plegar-lo quina feinada. No verlo desplegat. Ja. Ai, ja. Els dos draps per limpiar els plats. Taronja i un altre vermell. Sí. Un altre de... Això és per secar els gots, els coberts, això que es fica ahí a sobre. I és més totxo. Com que més totxo? És així doble. Aquest va amb plastiquets d'estos, així no en traurem. És bàsicament això. I és de... My Melody, també. El conillet aquest. Sí. I ens queda això, el més gran. Ala, obre. Adéu. Hola, que gran. Hola, que gran. I és enorme. És un delantal de cuina. Me va als peus. Bueno. Fem una mica així. Què fas, què fas? On va? On va? On va? Desenrosca, senyora. Altre. Adéu. Ai, Ja tinc una peluca. quins vídeos més raros surten amb tu. A veure, això és... què va ser antes, l'ou o la gallina? La gallina. No, la copa de més. També és una roba així lleugera. I ja està. Mira, un paper blau. I això ha estat el mes de juliol. Com que, Bu? No t'agrada res aquí, eh? Que si és de cuina. Sí? Tot. Bueno, tot no. Tot no, senyora. El calimero i altre, la gota esta, gota rància, no?
braquiales, una estrella... El calimero, el pollo negre. El huevón. I fins la pròxima, que serà la de xutxes. Like, si us ha agradat. I subscriviu-se. Per a més. Xau, xau. Miau.